personatges, reis grotescos, burletes, i que tenen aquests braços articulats, ho veieu? Si esteu al voltant, vigileu, perquè us podeu endur una cleca. Són gegants pioners en trencar l'hieratisme de les figures dels gegants i tenen un plet propi al Carnaval de Solsona. I com heu vist, són uns gegants molt estimats arreu del territori català.